El 16 de juliol de 1985 es va produir un dels fets més trist de la història del club. Davant la manca de dobles i de persones que garantissin la seva gestió, l'equip sènior de la Unió Esportiva Porreres desapareix. Varen fer eleccions, no hi va haver cap president, i varen fer quatre assemblees i no va sortir cap president. I el Porreres va desaparèixer i un tal Calvatge no li va agafar. Els equipos de juvenil en el petit de tots. I el Porreres gran va desaparèixer. Quan vàrem entrar, se va crear una junta gestora quan va desaparèixer el Porreres a fi de que el futbol base i el futbol escolar continuar, els al·lots continuessin fent esport. I va ser en Miquel Tomàs, se va preocupar de fer una junta gestora i de presidir-la, i fins al 87 pues, no van tornar a aixecar el club, com a tal. No mos deixaven tornar a ser club i tornar a partir perquè tenia una deuta amb aquest jugador professional i la dien de... No hi havia d'obet suficient per pagar el que li devien, més tots els interessos, més el que demanava s'abogar. Vam anar a parlar amb en Pep de Sant Amat. De part, com si fos ara, això. Li plantejàrem, li vam dir, mira, aquest entrebanc, tots els que estem dins la junta directiva que volem tornar a iniciar això, és una despesa que mos costa molt, i record que me va dir, no vos preocupeu, que aquest tema jo el solucionaré. El degué solucionar perquè, de fet, al cap de dos mesos mos podíem inscriure com a club una altra vegada. He de dir que el nostre era que la gent jove estigués ocupada jugant a futbol o jugant a qualsevol cosa, però que no estigués por ahí fent el beneït. Per tant, quasi tots els que ens van fer càrrec d'això, les nostres inquietuds era cantera. I vàrem estar fins que vàrem veure que no hi havia tantes de ganes de jugar. Tenim una prova molt fehaçent d'aquesta època, amb una foto, que tots els equips que jugaven en aquests moments, tots els equips, tots eren de Porreres, des del més petit fins al més gran. Nosaltres va ser la temporada que varen començar a faltar els lots. Els lots, en vez d'anar tots en el futbol, uns anaven al bàsquet, altres anaven a la tima i altres començaven a consolar. Entonces, nosaltres el que fèiem era incentivar el base a tope perquè no me faltassin els lots. Com que el base de cada vegada anava a menys, a la mancança dels lots, pues va arribar un moment que els juvenils pràcticament no hi havia juvenils. Entonces hi havia pocs al·lots juvenils que mos arribaven als grans. I els grans pues, mos tornaven amb ells. Com per exemple jo he dit que antes jo jugava i llavors m'ho vaig fer president. Entonces la falta d'al·lots o la falta d'al·lots juvenils que acabaven i anaven als grans mos van obligar, com aquell que diu, a cercar joves de fora, jugadors de fora. Jugadors o gent de Porreres va voler tornar a reactivar el futbol de Porreres. Que van anar a demanar en Palem, que entre en Guillem i jo hi ha un buit de Camp Palem, en Toni de Camp Palem, que ens van venir a cercar i ara en Toni se va fer frente del futbol i jo vine president. També va ser una passa molt important amb en Toni, en l'època d'en Toni Palem, però bé dit, que van agafar l'escoleta, van iniciar l'escoleta de futbol de Porreres. Tema de grans, quan jo hi vaig ser, vaig passar dos anys molt difícils, que era que vaig començar gràcies a gent de Porreres, sempre diré que gent de Porreres, varen voler iniciar els dos anys primers amb gent de Porreres per jugar a futbol. Van fer una passa a por a fitxar o fer fitxatges gent de fora. Van fitxar un entrenador, la història més guapa de totes i més negativa va ser que van fitxar fins a 70 jugadors el tercer any. En el quart any sí que me van donar un regal molt gros que van ascendir a segona regional. El van deixar a altra gent i d'aquí
la llàstima és que veiem el clar, no, no tenim futbol de porreres, que això és dolorós. Jo he de comentar una cosa, perquè és que no m'ho puc venir. Jo fa temps que no havia vingut per aquí. Jo he estat mirant, ni coneixia la tribuna. El darrer pic que jo havia vingut aquí va fer un campus amb el Mallorca, m'ho van veure i tal, però encara no hi havia la tribuna. I he estat mirant els camps i després han volgut ells, però que no entenc, que és que diu que no hi ha futbol o per res. I una cosa que no s'entén és com, per exemple, Montuïri tenint 2.000 habitants o 2.500 habitants i Porreres tenint 5.000, però Montuïri actualment encara té un equip de tercera, l'any passat, enguany no ho sé, el tenia de segona regional també, que era tot Montuïri de segona regional, i tenia equip de base. A Porreres, siguent el doble d'habitants, no pot tenir un equip. Això és una cosa que ens fa molt de greu. Encara que el Porreres va dir adeu fa un parell de temporades, el fruit de la feina ben feta des del club avui està donant els seus fruits. L'exponent més clar el trobem amb el jove porrent Joan Sastre, jugador de Mallorca i de la selecció espanyola sub-16. El meu primer any va ser en el Porreres, crec que vaig començar en els 4 anys i vaig seguir així fins a l'Evi. Després vaig seguir un any, me'n vaig anar al Sant Francesc, i ja me va fitxar al Mallorca i fins ara. Un dia em va cridar la selecció balear quan tenia 10 anys o 11. Vaig començar, vaig seguir. Ja ara segueix quedant i tot això. Després, infantil, crec que era de segon any, me van pujar una categoria més amb el Mallorca i ara segueix com una categoria més encara. I l'altre dia, per febrer, crec, em va quedar la selecció espanyola per anar a Madrid a Las Rozas. És una sensació que veure que tu, per exemple, ets l'únic de Balears que vas a la selecció espanyola sub-16 i quan t'arribes allà i veus totes les instal·lacions, els cants, just els focos, que eren impressionants. Era anar a jugar i veure que duts la camiseta de la selecció espanyola, pues, te senties molt orgullós o te'n donaves compte que l'esforç que has fet t'ha servit d'algo a cultura. Jo animo la gent de Porreres a que doni suport cada dia a tots els petits que vagin avançant més i més i que intentin, just la gent gran o la gent que té ganes de jugar a futbol, que aposti per aquest club i si vol veure futbolers diumenge a Porreres, que doni ànims a tothom i que Porreres pot arribar a ser un club important.